Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Molt bon dia, benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100%. Aquest dilluns 8 de març, el Dia Internacional de les Dones, al programa ens volem fixar en l'àmbit de la formació. Volem donar a conèixer algunes iniciatives endegades aquí a Tarragona per fomentar l'interès de les noies en les carreres científiques. Per això avui hem convidat a dues dones, dues convidades que tenim relacionades amb la pròpia Universitat Rovira i Virgili. Cristina Urbina, que és professora al Departament d'Enginyeria Mecànica. Cristina, molt bon dia. Hola, bon dia. I una de les seves alumnes, una alumna de quart curs d'aquests estudis d'enginyeria mecànica, que és l'Alba Sanabra. Alba, també, bon dia. Bon dia. Doncs en aquest 8 de març, que, insistim, volem parlar precisament de les dificultats en què moltes noies arriben als estudis de les carreres científiques. Parlant d'enginyeria mecànica, Cristina Urbina, aquest és un dels estudis amb menys dones en relació al conjunt d'alumnes que hi ha? Doncs sí, veritablement, dintre de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Química, que és en la qual jo desenvolupo la meva docència, doncs en números estrets de la mateixa universitat que dona cada any d'estadístiques, doncs tenim un total de 685 alumnes repartits entre les quatre enginyeries. I bé, en principi, en total, se suposa que tenim un 29% d'alumnes. 29? 29%, mm-hmm. Però només a enginyeria mecànica això baixa fins al 9%, 9,6%. És a dir, el 9,6%, una de cada 10 alumnes són noies. A enginyeria mecànica. Quins són els números absoluts d'aquests estudis? Són 311 matriculats entre els quatre cursos que tenim actualment i ara en tenim 30 dones, només. És una tònica que va millor en els darrers temps? Està estancada? Està molt estancada, molt estancada. De fet, cada any, raro és l'any que tingui més de 7 o 8 alumnes. Jo dono classes a segon curs, i lo normal, entre 5, 6 alumnes, algun any 7 o 8, m'apareix que amb la teva promoció era una mica més, van arribar 10, però sempre ha estat així. I me'n record que al principi, l'any 96-97, algun curs, no en aquesta especialitat, hi havia 0 noies, 0. La Cristina Urbina és professora des de l'any 95, per tant té una trajectòria dilatada en aquest àmbit. Hem millorat una mica, doncs, però suposo que de manera molt insuficient. És molt insuficient, però també està molt mal repartit, perquè a mi m'agradaria fer palès que hi ha titulacions d'enginyeria com l'enginyeria de bioprocessos o enginyeria biomèdica que s'adona a l'altra escola d'enginyeria de la universitat, que superen el 50%. De fet, a biomèdica són el 60% i a bioprocessos el 68%. Per què? Doncs són carreres que estan relacionades una mica amb la cura i amb la necessitat de fer alguna cosa pels altres, que es veu molt clar, que hi ha processos alimentaris, es fa una mica de molt millor mitjançant la cura dels aliments, i biomèdiques, fer dispositius electrònics per la medicina. Uh-huh. Aquí sí que som majoria. Què s'ensenya a l'enginyeria mecànica? Doncs a l'enginyeria mecànica no s'ensenya a fer cotxes, que això quedi molt clar. Sí, perquè de cop i volta segur que més d'un haurà pensat això, sí, és fer sí, mecànic, sí, sí, sí. I no té res a veure. Sí que un enginyer mecànic pot anar tranquil·lament a treballar a una empresa on es faguin cotxes, perquè allà, a part de tenir les bases científiques i tecnològiques per aprendre i poder dissenyar qualsevol element, el que s'ensenya bàsicament a enginyeria mecànica és el comportament de materials i el comportament de les estructures i les màquines. I amb això, doncs, a partir d'aquí, poder desenvolupar una feina doncs, dissenyant estructures, dissenyant màquines, o inclús també dintre de lo que seria l'organització d'empreses gestionant aquest tipus de projectes. Mm-hmm. Hi ha bones i moltes sortides professionals? Infinites. Perquè jo sempre dic que l'enginyeria mecànica i qualsevol enginyeria el que t'adona és la capacitat d'elegir el teu futur professional. És a dir, ara estic fent aquest tipus de feina, per exemple, ara m'estic dedicant doncs, a gestió de projectes. Si veig que realment és un camp que no m'interessa, me'n puc anar a processos. I si tampoc m'agrada, doncs m'aniré a una... me puc muntar la meva pròpia empresa o me puc anar a un altre tipus de departament. Mm-hmm. El que vulguis.
L'Alba Sanàvara és una d'aquestes escasses alumnes, noies d'enginyeria mecànica. Ella és del petit poble de Mas Llorenç. Per què vas decidir, Alba, estudiar enginyeria mecànica? Que suposo que t'ho han preguntat més d'una vegada. Sí, sí, sí. Bé, jo vaig començar, de fet, una altra carrera, també d'enginyeria, però bé, sabia que el que m'agradava era doncs, aquest camp, no? I la primera decisió que vaig prendre va ser pues, el batxillerat i va ser, bàsicament, donada per la meva formació, per el que m'havien ensenyat, no? A l'ESO vaig tenir un professor, que es diu Pere Conte, que va com donar molta importància a la tecnologia i tot, i anàvem al taller, fèiem servir serres i tot això, bueno, i programàvem i fèiem moltes coses relacionades pues, amb el que seria l'enginyeria també. I això em va agradar, pues, em va cridar molt l'atenció, o sigui, del col·le, allò era el que més recordo. Uh-huh. I llavors pues, això va ser el que em va encaminar cap a enginyeria. Però després, bueno, arribes a batxillerat i això, i després no saps més o menys quina especialitat agafar. I jo em vaig decantar, doncs, dir, mira, programar m'agradava, i vaig decidir doncs, agafar el doble grau d'enginyeria elèctrica i electrònica. Amb jornada de portes obertes i coses d'aquestes, te diuen, bueno, doncs tenim aquesta oferta i tal, i doncs, em va agradar aquest doble grau, i em vaig tirar per aquí. Però, bueno, quan ets dins acabes veient que potser no és el que t'esperaves i llavors pues, tinc la meva parella que estava estudiant enginyeria mecànica i veia que feia doncs, dissenyar amb AutoCAD o dissenyar amb algun programa d'ordinador i això i m'explicava una mica el que feia i em vaig decidir al final per enginyeria mecànica. I, mm-hmm. Ara estàs estudiant un quart, per tant quart. Estàs acabant, no? Sí, sí. I en aquests 4 anys d'enginyeria mecànica i abans a l'altra enginyeria, amb quantes companyes t'has trobat a les aules de mitjana? Enginyeria mecànica és el que més o menys diu la Cristina, unes 6 o 7, no, jo, em sembla que van començar amb 7, sí, i alguns cursos, ni els cursos més anteriors n'hi ha menys, o sigui, unes quantes menys. Però a l'altra carrera... com que anàvem moltes carreres juntes, el primer curs és comú, no sé, no me'n recordo quins números hi havia, però uh-huh. Eren forces, però perquè hi havia moltes carreres. En qualsevol carreres. Cas, sempre heu estat minoria, una sí, minoria sí, gran. Sí, sí, això sí. Escolta, i quan vas decidir emprendre aquest camí, en l'ambient familiar, entre els amics i amigues, et va costar molt? Perquè potser molta gent deia, i tu faràs... enginyeria, aquest tipus d'enginyeria determinada? És a dir, l'ambient, l'entorn era procliu o s'ho mirava amb reticència? En l'ambient familiar ma mare no s'esperava que fes enginyeria. Ella sempre havia pensat que acabaria fent biologia o potser medicina o alguna cosa així. I entre els amics sempre bueno, a batxillerat ja vaig fer un cercle d'amics que tots han acabat fent enginyeria, així que per part d'amics no va haver-hi problema, o sigui, cap mena de diferenciació ni res. Uh-huh. I què tal l'ambient amb els companys masculins durant aquesta llarga etapa a la universitat? Molt bé, sí. O sigui, al ser l'única noia et cuiden molt, així que... en quin sentit et cuiden? Què vols dir? Bueno, no és, estan... no és que estiguin molt a sobre teu, però sí que... no sé, ets diferent i et tracta... no et tracten diferent, però et tenen més en compte, no sé. No sé com explicar-ho. Uh-huh. I això, que tinguis aquest element de diferenciació per ser dona, a tu t'agrada, et satisfà, et crea malestar perquè penses, bé, si sóc com qualsevol altre alumne? Bueno, a mi m'agrada. O sigui, almenys et coneixen. I els professors també. Els professors al començament ja saben el teu nom i tot. O sigui, és una cosa que no em molesta, o sigui, m'agrada. Sí, sí. Estàs satisfeta? És a dir, ara que ja estàs acabant el grau, que estàs acabant els estudis, estàs satisfeta de l'elecció, encara que hagin estat dues eleccions, perquè primer tries una enginyeria i després una altra, estàs satisfeta de l'elecció presa en el seu moment? Sí, sí. Sí, no m'arrepenteixo. No te'n penedeixes per res? No, no. Què és el que més t'agrada? Ho tornaria a elegir, de fet. Què més què és el que més t'ha agradat o què és el que més t'ha sorprès de tota aquesta etapa d'estudis? De l'etapa d'estudis, o sigui... Sí, si hi ha hagut alguna assignatura o algunes... Bueno, sí, o sigui... O algun camp d'estudi que t'hagi agradat i ha tret especialment. M'ha tret molt el que seria
bueno, la part de mecanismes, bàsicament. O sigui, som més de fer problemes i així que no pas empollar. Llavors, pues, l'assignatura de resistència de materials o de màquines i mecanismes que fa la Cristina i totes aquestes són les que m'han agradat més. Però sí que m'ha sorprès que hi ha moltes assignatures que són com un joc, al final. Per exemple, hi ha els projectes que fem, bueno, ens donen com petits projectes o petits reptes que hem de fer, doncs, construir una màquina que, bueno, un mecanisme que acumuli energia potencial i llavors, bueno, aconsegueixi recórrer 15 metres. I aquests petits reptes no me'ls esperava. O sigui, aquestes assignatures d'aquesta tipologia. Mm-hmm. Sortides professionals? La Cristina deia que n'hi ha moltes. Tu ja tens encaminat cap on vols, què vols fer quan acabis la universitat? No, encara no. La mm-hmm. veritat és que no. A mi m'agrada estudiar, així que segurament quan acabi continuaré amb un màster i llavors ja decidiré cap a on aniré. Dedueixo de les teves paraules anteriors que en cap moment et vas apuntar a fer enginyeria per les sortides professionals, sinó simplement perquè t'agradava, no? Sí, exacte. No era un tema de pensar, mira, això és un camp on trobaré feina segur. No, o sigui, bàsicament va ser per lo que s'ensenyava, sí, mm-hmm. sí. I de màsters n'hi ha a la Universitat Rovira i Virgili? Voldries marxar fora? Ho has pensat o encara no? Encara m'ho he de mirar, però sí, de màsters n'hi ha a la URB. Uh-huh. Així que primer miraré els que hi ha allí i després ja valoraré a veure què és el que m'agrada més. Cristina, per què hi ha tan pocs perfils com el de l'Alba? Per què és tan difícil? Doncs això és la pregunta que me faig. La pregunta del milió. Sí, sí, sí. Jo crec que, sincerament, crec que és perquè a les dones, des que naixem, ens marquen una forma de com s'espera que siguem. I això és difícil de trencar. És difícil de dir, jo vull fer això perquè crec que és el correcte. Però sempre et trobes qui te diu que això no és el que s'espera de tu, això no és el que toca, això no convé. O sigui, molta gent que es permet opinar sobre el que has de fer. I això crec que tradicionalment a les dones ens ha marcat molt, ens han deixat fer, perquè és el que s'esperava de nosaltres. I crec que anar trencant aquestes males costums, que jo crec que és una mala costum, de no respectar el que vol fer l'altre, sinó jo vull fer enginyeria. On vas tu a fer enginyeria? O tu no fas pinta d'enginyera, a mi m'ho han dit, vull dir, així de vegades. Mm-hmm. Doncs, encara avui? Oh, sí, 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 ara fa per Nadal. Sí, sí. Quan expliques què és quins estudis tens, de què treballes, doncs no fas pinta. Clar, aquests estereotips m'imagino que són molt difícils de trencar, no? Són difícils i clar, és una cosa que ja ho sents tantes vegades que no li donis importància, però no sé, de tant en tant comences a preguntar i quina pinta ha de tenir una enginyera? Quina pinta ha de tenir una professora que dona enginyeria, no? I clar, jo crec que hem de començar per aquí. Donar eines a les dones, a les nenes, de que elles puguin fer el que realment creuen que han de fer, no el que s'espera que han de fer. I crec que això és bàsic. Mm-hmm. Per trencar precisament els estereotips i per fomentar l'interès, no? de les nenes, de les joves, de les adolescents en carreres científiques, la Cristina Urbina coordina diferents iniciatives, diferents projectes a nivell de Tarragona, a nivell d'Universitat de Rovira i Virgili. Explica'ns què feu des de la universitat per això, per fomentar aquest tipus d'estudis. Doncs des de fa 3 anys, aquesta és la tercera edició, fem un projecte que es diu Projecte Inspira, que està coordinat a nivell estatal per la Universitat de Deusto i que es tracta de fer 6 sessions a escoles de primària on es tracta tots aquests temes. I l'objectiu és més que res aquest, no? d'empoderar les nenes i també els nens, perquè es fa la feina conjunta, de saber que poden elegir per elles mateixes i que han de fer el que creguin que a ella li convé, no ningú més. I que si ella creu que pot fer una carrera tecnològica de ciències o la que sigui, doncs la faci. No espera que ningú li digui, ah, muy bien, esto sí que lo puedes hacer, esto no.
una mica de que tinguin criteri. Però... És a dir, aneu a les escoles de primària. Sí, sí, sí. És a dir, molt jovenets, molt petits i molt petites les nenes. A sisè de primària estic agafant aquests cursos i ara per ara aquesta edició estic treballant en 13 escoles i el que se fa són... tenim 67 mentores, que són persones voluntàries, és a dir, treballen perquè sí, i dediquen el seu temps a fer aquestes sessions en aquests alumnes d'aquestes 13 escoles. En total tenim quasi 800 alumnes, entre nens i nenes. Déu-n'hi-do. La Cristina també impulsa, és una de les inspiradores de l'aplicació a Tarragona de Girls Day, no? Això també s'ha celebrat ja des de fa uns quants anys. Doncs ho vaig tenir que mirar, des del 2012 tinc jo coneixement. I què feu? Doncs, és un dia també especial? És molt especial i realment molt divertit, molt divertit. El que fem és, des del 2012, amb l'altra escola d'enginyeria, l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria i l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Química, és més llarg de dir que una altra cosa, i amb l'Observatori de la Igualtat de la Universitat, doncs fem una jornada, vam començar amb una jornada, des del 2017-18 doncs vàrem tenir que ampliar dos, i en cada una d'aquestes jornades 90 nenes de la província de Tarragona venen a fer tallers. Li expliquem una mica doncs què és la enginyeria i fem una sèrie de 6 tallers en què veuen quines són les aplicacions de la enginyeria, des de l'enginyeria elèctrica, electrònica, mecànica, química, bioprocessos alimentaris, i darrerament també inclús han col·laborat empreses privades perquè enginyeres d'aquestes empreses privades han vengut a fer activitats en aquestes nenes, perquè vegin que no és simplement un món d'universitat, sinó que realment passa, que hi ha dones dedicant-se a la enginyeria. En aquest cas, les nenes, quina edat tenen? Tot 15 anys, són de tercer d'ESO, just abans de que comencin a escollir, a veure si... s'anima. Que és l'edat segurament més difícil, perquè moltes vegades, com dèiem amb l'Alba, potser l'entorn familiar, l'entorn social és el que més pot influir, no? De dir, comença... tu per què t'apuntes amb una carrera científica? Doncs comença abans, això. Comença abans? Sí, sí, estudis que curiosament, quan una nena compleix 6 anys, ja té molt clar lo que pueden hacer las niñas y lo que pueden hacer los niños. I això... És a dir, aquesta divisió ja ve molt clara des de ben petits. Sí, sí, sí. I això marca, d'alguna manera, el futur laboral, el futur professional dels nens i les nenes en bona part. Sí, perquè creuen que no són tan bones com els nens per fer segons quines coses, i ja ho deixen fer. I clar, això és una conducta que clar, no només a les escoles, jo tinc molt clar que això es combat, però jo crec que és una cosa que s'ha de fer a les cases, a les famílies. Perquè no serveix de res educar a l'escola quan arribes a casa teva et desmunten tot el que t'han explicat o no li donen importància. I crec que és una feina no només de les escoles, sinó que en aquest aspecte les escoles necessiten les famílies i que siguin conscients del problema que hi ha. Perquè si no, no avançarem. Totes aquestes iniciatives que estem explicant, creus amb un cert optimisme que tindran resultat més o menys aviat? Fins i tot ja cara al proper curs, tu creus que ja es pot veure un petit increment i així anar millorant, o és molt difícil de preveure? Jo espero que el dia que m'ajubili hi hagi més noies, que no falta molt, perquè ja tinc 51, no? Però jo crec que és un canvi molt lent, perquè desgraciadament, a més, hi ha hagut com una recessió. Des del 2018 ha hagut, per exemple, una recessió amb estudiants de matemàtiques. Abans eren més del 60% de noies, ara ha baixat a un 30%. Igual a informàtica, a enginyeria informàtica, hi havia moltes noies, quan es deia llicenciatura en informàtica, se va canviar a enginyeria informàtica i van desaparèixer les noies. Això pregunta-li a qualsevol que treballi a l'UPC. I per quina raó, creieu? Jo crec que és la desinformació que et pots arribar a tenir sobre el que és una carrera tècnica i sobre els plans d'estudis. I que simplement el fet de que es digui enginyeria ja tira enrere. Jo moltes vegades el que faig també és donar pues, xerrades a escoles, quan venen a la nostra escola pues, a fer tallers. Són tallers que els fem a nivell de primer i segon de batxillerat, perquè coneguin les enginyeries, i normalment són tallers que tenen que veure amb el seu currículum de batxillerat. No? I són moltes coses de pràctiques de laboratori que el mateix institut no poden fer i es realitzen als laboratoris de l'escola. I clar, jo els pregunto, i teniu pensat fer una enginyeria? Ui, no, això no. I per què?
i s'acaba la conversa. No me saben explicar per què. No hi ha resposta. No hi ha resposta. Malgrat totes les iniciatives, malgrat que l'11 de febrer és el Dia Internacional de les Nenes i de les Dones a la Ciència, que també ha creat, ha generat doncs altres projectes, altres idees per tirar endavant, en fi, com estem explicant, el context sembla difícil. Ara que hi haurà jornades de portes obertes a la universitat, no sé si també vosaltres aprofitareu, jornades per cert virtuals aquest any a causa de la pandèmia, tot ho canvia, la pandèmia del coronavirus. Teniu previstes iniciatives, idees, nous projectes en aquesta línia de fomentar aquests estudis? Des del punt de vista de les jornades de portes obertes, el que fem és donar a conèixer els nostres estudis i convidem a tothom, sigui dona o home, a conèixer l'escola i com ho fem i la nostra manera de fer. Però a partir d'aquí, coses específiques per animar les dones les fem abans. Que és el que hem estat explicant. Sí, perquè normalment segon de batxillerat ja ho tenen molt clar. Ja han agafat un batxillerat tecnològic o un batxillerat de la banda de lletres, no? Com es deia abans. I clar, ja venen amb les decisions. Això sí, les dones que venen, molt decidides. Molt convençudes. Ui, sí, tant. I millors. Com l'Alba. Convençuda, no? Tu et vas apuntar convençuda, no? Sí, sí. Doncs escolta, la gent que ens estigui escoltant i mirant, i siguin noies joves, siguin els pares, adults, familiars, amics, en fi, que els hi diria? Si haguessis de fer una mena de promoció dels estudis d'enginyeria mecànica i en general de les carreres científiques per a les dones joves del Camp de Tarragona, què els hi diries? Bé, doncs que s'animessin a fer una enginyeria, perquè la veritat és que no és el que es creuen que és. I crec que està. Tu estàs molt contenta, satisfeta, no?, com hem explicat. Sí, sí, o sigui, el fet de fer una enginyeria, a part de que t'obre moltes portes, no sé si això. Doncs l'Alba Sanabra és una d'aquestes alumnes que ja està acabant els estudis, està a quart d'enginyeria mecànica i el seu testimoni avui ens ha servit també per parlar en aquest 8 de març de la dissortadament escassa presència de dones a les carreres científiques. I un bon exemple és aquesta enginyeria mecànica. Alba Sanabra, moltes gràcies i molta sort. Moltes gràcies. Que vagi molt bé a partir d'ara, tot el teu futur professional i també acadèmic. I moltes gràcies a la Cristina Urbina, que com dèiem porta 25 anys vinculada a aquest món com a professora del Departament d'Enginyeria Mecànica de la Universitat Rovira i Virgili. Molta sort, moltes gràcies i a veure si totes aquestes iniciatives van donant fruits a poc a poc. Això espera. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies a la Cristina Urbina, avui protagonista en aquest 8 de març al Tarragona 100%, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.